s'acosta Sant Josep i a nosaltres ens agrada mantenir les tradicions. I què hi ha més tradicional per Sant Josep que fer crema catalana? Doncs això. Avui farem crema catalana. Nosaltres farem la recepta del Corpus del Patrimoni Culinari Català. Nosaltres farem mitja recepta. La recepta sencera és per cada litre de llet, 8 rovells d'ou. A casa meva, per un litre n'hi posaven una dotzena. Farem un entremig. Nosaltres posarem 5 rovells d'ou, mig litre de llet, 100 grams de sucre, 20 grams de midó, la pell d'una llimona i una branca de canyella. Comencem separant les clares dels rovells. Les clares les reservem perquè farem merengues amb una recepta que vam fer fa uns dies, us la deixo penjada aquí dalt. I ara barregem el sucre amb els rovells d'ou. Ara posem la llet i hi posem la pell de llimona i la branca de canyella tallada per la meitat. I ara això ho deixarem fins que arrenqui el bull. Això ja comença a arrencar el bull i ara ho colo i hi barrejaré el midó. Això sí que és important, que es dissolgui bé el midó, que no faci cap grumoll, però així amb calent es dissol molt bé. El midó ja està ben dissolt i ara aboquem la llet a la barreja d'ous i sucre. Tot és qüestió d'anar-ho remenant bé perquè no se'ns faci cap grumol. Això ja està ben dissolt i torno a incorporar la canyella i la pell de llimona perquè a mi m'agrada després trobar-la i escurar-la. I ara això ho tornem a portar al foc. I ara és qüestió d'anar-ho remenant perquè no se'ns enganxi i es anirà espessint. En el moment que arrenca el bull ja ho traiem del foc i ho aboquem Ara ho deixem refredar i just abans de menjar ho cremarem. I ja està. I arriba l'hora de menjar-la. Ara anem a cremar aquesta. Posem sucre. Ja ho farem un bufador. També es pot fer amb una planxa o un cremador, vaja, un cremador de crema, esclar. Ja la tenim cremada, doncs ja la tenim a punt de menjar. Molt bon profit!